Ping! Hola! Hola, és com molt bàsic, no? Sí, pim pam pum. Bon dia! I si ho veuen a la tarda? Què tal? Ei! Això ja és ben del pla. Fills de pandèmia! Ara els estic insultant. Hola! Vinga, tira, que t'estan esperant. Sí, ho deixarem amb hola. Què tal? Soc l'Albert Roig, el Roig a la xarxa. Soc creador de contingut des del 2020, des de la pandèmia, coses que passen a la vida. I avui estem aquí perquè comencem amb els tallers d'amic directes. I què farem? Què farem en aquest taller? Farem un taller de guió. Sí, pim pam pum. A veure, no és un taller, és un tutorial. Aquí les coses s'han de dir bé. Tenir un guió és una mica important, perquè si no, al començament hauria sabut començar així, pim pam pum. Seria més fàcil, no? Un guió per poder fer els nostres vídeos, per fer el nostre contingut, però els guions poden servir per fer pel·lis, per fer anuncis, per fer curtmetratges, per fer sèries, per fer obres de teatre, per fer tot allò que vulguem fer. Un vídeo de xarxes també a vegades necessita guió. No sempre es necessita un guió. Doncs no facis el vídeo tutorial, Si hi ha vídeos que no tenen guió, no facis el vídeo, no el facis. Això és veritat, hi ha molta gent que no es fa guions. Però jo crec que els guions, almenys jo els he fet servir bastant per poder crear contingut. Jo vinc del món del teatre, soc actor, no? Aleshores, sempre des de l'inici que he creat vídeos, com que he fet personatges, normalment... Hola! Fem alguna nou per Setmana Santa? Ei, què tal? Com calia? Que sóc el teu futur, no et puc explicar més coses. He necessitat d'un guió, d'un suport, d'una estructura a seguir. Perquè el guió al final jo el faig servir com a estructura a seguir. A vegades no dic exactament, el que he escrit al guió, perquè després li trobes una cosa millor, mentre ho fas et surt més natural una cosa que una altra. Què passa? Què hem de tenir clar per fer un guió? O què crec que hem de tenir clar per fer un guió? És importantíssim que quan tinguem aquella idea, ping, que fa pum, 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 i dius, vull fer un vídeo sobre això, ping, o tens simplement veus alguna cosa i de cop connectes i ping, i et surt una idea. Doncs quan tens aquest moment revelació, ping, vale, has de tenir molt clar de què vols parlar. Vols parlar de l'amor, vols parlar dels fantasmes, sobretot del ghosting. Vols parlar de la carta astral. Jo no hi crec, en això de la carta astral. Dels bolets a la tardor, no ho sé. Parlar de la Renfe, de qualsevol drama d'aquests, estarà bé. Qualsevol cosa que tu coneguis estarà molt bé. Tu tries un tema, però no pots parlar de tot el tema. Si jo agafo el tema de la Renfe, no parlaré de tota la Renfe. Hi ha com subtemes dins el tema. M'estic explicant? Pot ser que no. En qualsevol cas, hem de descobrir què volem explicar d'aquell tema. Vull dir, si jo parlo de la Renfe, potser vull parlar dels retards, potser vull parlar del preu, potser vull parlar de la gent que hi ha en un tren, de les parades, treballar a la Renfe. Qualsevol cosa d'aquestes pot ser un vídeo sol, no? No cal que parli de tot el tema en un vídeo. Quan saps què vols explicar, quina part, parlaré dels retards de Renfe. Aleshores has de triar quin és el punt de vista que tu li vols donar. Estàs a favor dels retards? Estàs en contra dels retards? T'agrada que el tren arribi tard? Prefereixes que el tren arribi tard perquè així tu arribes tard i tens una excusa doncs parlaràs des d'aquest punt de vista. No t'agrada gens perquè arribes tard i aleshores la gent et diu per què arribes tard i a tu et molesta que la gent et digui per què arribes tard, però també pot ser culpa teva perquè tu no vas agafar el tren quan toca. Pot ser, però estem parlant de Renfe. Has de triar des d'on ho vols explicar. Des de quina banda, des de quin lloc, des de quin angle, des de quina perspectiva, vale? Molt bé. Quan tinguis clar això et servirà pel guió. Per què? Perquè escriuràs d'una manera o d'una altra les idees depenent de com la vulguis explicar o des d'on la vulguis explicar. I quan dic des d'on, a part del punt de vista també de l'espai físic, perquè no és el mateix gravar a casa meva que gravar a l'exterior i a diferents llocs, vale? Depenent del lloc on ho gravis, el guió serà potser una mica diferent, perquè no ho podràs gravar tot, perquè no tindràs la mateixa facilitat per gravar-ho i perquè l'acústica, perquè, moltes coses poden variar allà. Aleshores, el text que et muntis, la teva escaleta, el teu guió, canviaran una mica. Un cop hagis triat on ho gravaràs, des de quin punt de vista, quina és la idea, quin és el tema, quin és el subtema, a vegades no cal ser tan minuciós ni tan tiqui-tiqui-ti, Com a concepte, tiqui-tiqui-ti, trobo que està molt bé. Un cop hagis descobert tot això, totes aquestes
línies, aleshores has de decidir quin estil, com ho voldràs explicar. Per si no tenies prou feina, doncs jo normalment els vídeos que faig normalment són amb personatges. Apareix un personatge, sí, que diu una cosa, n'apareix un altre, sí, fem alguna cosa, apareix un altre, jo no tinc pasta. I aleshores tenen diàlegs. Proposo una casa rural. Muntanyeta! No seria millor quedar-nos aquí? Una casa rural, baratet, que entre les factures i l'oli no puc pagar res més. Si fas personatges, com faig jo a vegades, sí que has de trobar el to de cada personatge. Com és cada personatge? Si un personatge és un professor, potser s'enfada més. Si és un pare, doncs potser també. O si és un alumne, doncs parlarà d'una manera, tindrà un llenguatge. Si és un professor, tindrà un altre. Aleshores has de trobar una mica què et surt a tu una mica. Orgànicament, quan penses en aquest tipus de personatges, ho hauràs d'escriure i aleshores intentar que després, quan tu ho vulguis interpretar, et surti fresc. Important també quan escriguis, si fas un diàleg, els diàlegs han de ser clars i concisos. Pim-pam, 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 perquè només tens un minut, minut i mig, depèn si fas Reels, si fas TikTok, també pots arribar a tenir 3 minuts, o 10, o més, si estàs a YouTube, però has de donar la informació com molt clara, perquè com més clara sigui aquella informació, més fàcil serà per la persona que l'està veient per entendre'l. I si és més fàcil, també serà més fàcil perquè el pugui compartir o perquè pugui identificar-se amb allò. Si s'identifica amb allò, que és un punt superimportant del guió, fer que la persona, o sigui, quan tu escrius el guió, pensar una mica en que la gent que l'estigui veient es pugui identificar. I això ho pots trobar amb els diàlegs, o pots trobar amb el text que l'escriguis, o amb la forma que l'escriguis. Si ho fas proper, amb el text també es veurà. És important que quan escriviu un guió, sobretot per xarxes, per fer contingut, diuen que és com molt important la frase o les frases inicials, ja que els primers 3 segons són per captar la informació. En plan, el primer que jo et digui, si et dic, ei, sabies com pots escriure un bon guió? Aleshores, és importantíssim, les primeres frases que diguis al vídeo. A vegades sí que és veritat que hi ha vídeos que no tenen un guió tant de diàleg, sinó una frase que tu escrius perquè van amb una música i aleshores... Però allò també és guió, al final, com aquest. Fer un guió també és plantejar-se punts de vista. El context també és molt important pel guió. O sigui, és molt important contextualitzar-ho, perquè si no hi ha gent que està veient aquell vídeo i no està entenent res. Un cop arribat aquí, has de trobar el teu llenguatge. El teu, no el del veí, el teu. El d'aquells veïns, no, el teu. O sigui, el meu no, el teu. Que sí, que ja ho han entès, vinga, tira, va, I no sempre serà el mateix, possiblement per un tipus de vídeo serà d'una manera, per un altre serà una altra. I ja et dic, el guió no és dir exactament exacte el que està escrit. Potser tens la idea, la primera frase, i després, o les primeres paraules, o tens paraules escrites, i tu ja t'ho fas, tens jeroglífics, i tu ja... M'explico. El teu llenguatge és veure si vols mirar càmera, si vols fer parlar amb una altra cosa, si vols fer un monòleg, si vols fer plans diferents. Un cop estiguem amb tot això i portem temps escrivint el nostre guió, l'escriurem. Com l'escriurem? Hem de posar, doncs, un títol, no? A dalt. Els guions després no els veurà ningú, però jo m'ordeno les coses, poso un títol. Construir un guió, per exemple. I aleshores poso paraules que tinguin a veure amb allò. Un cop hagi posat paraules que tinguin a veure amb allò, després poso quins personatges crec que poden sortir en aquest vídeo. Els personatges poden sortir en un vídeo de guió. Doncs un guionista, un actor que li critiqui els guions i li digui, perdona, el meu personatge, un director, per exemple, un muntador, no? Són gent que pot aparèixer en un vídeo de guió. Per exemple, vas lent, no passa res, vas lent. Que si no no acaba. Et repeteixes com la Ichato. El guió també és un bon lloc per posar, doncs, on voldreu posar música, on fareu els talls del vídeo i aquestes coses. A vegades no cal, perquè després talles quan vols. Quan et ve de gust, quan veus que la frase, després ja tallaràs amb l'edició. Però això no us ho explicaré jo,
No, però podeu posar el guió, podeu dir aquí, tall. Molt interessant això de fer un guió. Molt interessant això de fer un guió. Resum, per fer un guió per un vídeo de xarxes, apunteu perquè no ho repetiré. Per fer un vídeo de contingut, heu de tenir una idea, una idea. Doncs el tema heu de decidir. Què voleu explicar d'aquell tema? Com ho explicareu? Quin és el punt de vista? On ho gravareu? Això també ho heu de tenir en compte. I heu de decidir quin llenguatge utilitzareu. Recordeu que han de ser diàlegs i que s'entenguin i que siguin fàcils de pillar i trobar alguna cosa per captar l'atenció. Fàcil, no? Després el guió el podeu tenir amb una nota, al mòbil, amb una llibreta, al cap... I després ja podeu posar-vos a gravar el vídeo. Bueno, us faltaran coses encara, però us podeu posar a gravar el vídeo. Podeu decidir si us poseu vestuari, si canvieu de lloc... Podeu decidir moltes coses, però això us ho explicarem en altres tutorials. I res, que si us queda algun dubte, doncs li escriviu al Roig. A mi no m'escriviu, que jo estic de vacances. Vinga, adéu. Fosc. Final. Xas. Apaga. Home, ja està, ja s'ha acabat. Ai. Doncs no he dit res del que estava al guió, tu. Bueno, és igual.